Hola, bon dia, del Molí de la Torre, digui'm. Hola, bon dia. Sí, per la nit del 31. És una de les trucades que ha rebut aquest matí l'hotel Molí de la Torre, Bigues i Riells del Fai. Una trucada que ha estat una constant aquests últims dies. Hotels i cases rurals com aquestes preveuen un 100% d'ocupació per al proper cap de setmana, coincidint amb la nit de Cap d'Any. L'aprovació de la limitació de 10 persones preocupava el sector del turisme rural. Temien que les noves restriccions es traduïssin en una cascada de cancel·lacions. A nivell de casa rural, nosaltres personalment ho tenim ple. Tots els altres amb qui hem contactat, de moment, les seves reserves es mantenen i són fermes, però no vol dir que d'aquí al dia 30, al dia 31, doncs, puguin haver-hi positius dintre de la gent que ha de venir i hagin de cancel·lar. Això és molt difícil de dir en aquest moment, perquè amb la quantitat de positius que hi ha, no saps a qui tocarà. I precisament això és el que més preocupa en aquests moments al sector. El degoteig constant de positius a causa de la nova variant Omicron podria comportar cancel·lacions d'última hora. Això que ha fet, que a més això t'ho diuen doncs, 4 o 5 dies abans i et veus obligat, És que no tens opció a poder llogar per ningú més. De fet, en aquest hotel ja es van trobar en aquesta mateixa situació el cap de setmana de Nadal i Sant Esteve. Ens afecta amb el dia a dia, no? Allò de reservar, cancel·lar i tornar a reservar i tornar a explicar i diàleg i ara s'ho pensen i sí que afectarà doncs, una miqueta, però no de forma exagerada. Sí que va ser un problema molt gran per Nadal perquè era una monoreserva per tot l'hotel complet i això va generar un problema molt gran. Però a nivell de Cap d'Any, de moment encara s'estan rebent sol·licituds per passar la nit de Cap d'Any. Malgrat tot, i a l'espera de com es comporti aquesta setmana, el sector del turisme rural espera guanyar la partida de la sisena onada i a les noves restriccions, després de ser un dels sectors més perjudicats per la pandèmia.